Bon dia a tots i a totes. Gràcies per formar part d'aquest quart Congrés de Mercats Municipals de Catalunya, que per primera vegada, com es deia, es descentralitza i se celebra aquí a casa nostra, a Tarragona, que ara també, si em permeteu, és casa vostra. Això evidencia que des de fora es valora la feina feta a la ciutat i es demostra la bona salut comercial que tenen els mercats i mercadets a Tarragona i a Catalunya. Així que gràcies per la tasca, dedicació i iniciativa de l'equip de mercats de Tarragona que avui està aquí present. Permeteu-me també que, com a alcalde, doni la salutació al director general de Comerç, Jordi Torrades, a la directora del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, l'Agnès Rossinyol, també al director de Serveis Territorials d'Empresa, el senyor Jordi Fortuny, i directora de Serveis de Catalunya Central, Maria Teresa Clotet. També, com no, a la nostra consellera de Comerç i de Turisme, a la Montse Adán, a la directora de Mercats Públics de Tarragona, Mònica García, al gerent de l'empresa de Mercats de Tarragona, Daniel Milà, i resta d'autoritats. Mireu, sempre he dit que els mercats són el cor comercial dels municipis, el motor social i econòmic de les ciutats, barris o pobles. Són espais d'innovació, de projecció, de cohesió social. Espais que poden estar orgullosos de ser pioners en pràctiques sostenibles. Espai on els veïns i veïnes se senten com a casa. Parlant amb la Paquita o l'Albert, sempre poso els mateixos noms, però són bastant recurrents aquests noms, prenent el primer cafè del dia i fent les compres d'última hora, on l'atenció al client és prioritària i on l'edat no importa, perquè el mercat és la casa de tots i de totes. A Tarragona creiem fermament que el comerç de proximitat és l'ànima del nostre municipi, és qui el fa bategar. Els mercats de Tarragona són una gran família. Jornades com la d'avui pretenen crear espais d'intercanvi, de coneixements i experiències entre paradistes, personal tècnic, associacions de venedors i tots els col·lectius vinculats a aquests equipaments comercials que es preocupen i s'ocupen, així com aposten per la sostenibilitat i la innovació als mercats municipals. Són molts els nous reptes i oportunitats que afronta el sector i cal continuar creixent de manera sostenible i competitiva. Amb aquesta visió de ciutat, necessitem donar un impuls al comerç de proximitat, ja que a banda de generar aquesta activitat econòmica de qualitat, permet tenir un producte divers i de gran qualitat. De la mateixa manera que dediquem esforços en continuar potenciant i dinamitzant el mercat central, ara treballarem pel projecte de la illa Corsini i fer un gran centre comercial a cel obert. A la ciutat, els mercats de Tarragona, és l'empresa municipal qui ho gestiona, els dos mercats públics coberts de la ciutat, Mercat de Torreforta i Mercat Central, i 10 mercadets, un d'ells dels més grans d'Europa, com bé saben, a bona vista. El Mercat Central de Tarragona, que aquesta tarda tindreu l'oportunitat de visitar i que és un lloc preciós, és el més important de la ciutat, ubicat en un edifici històric modernista de l'any 1915, i que amb aquests més de 100 anys d'història forma part de la identitat de la nostra ciutat i és, òbviament, un destacat punt de trobada i de dinamització. Fins i tot els petits i grans, a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda, omplen la plaça Corsini per gaudir del magnífic carrilló amb els elements del seguici i el so de l'Amparito Roca. No sé si han fet que coincideixi en aquesta franja horària, però és una cosa bastant curiosa que crec que no passa a cap altre mercat. Tarragona és ciutat patrimoni de la humanitat per la UNESCO, amb un llegat romà de valor incalculable. Aquí a Tarragona, fa 2.000 anys, ja disposaven d'uns fòrums comercials romans i a totes les comunicacions, òbviament, del port. Els mercats són present i, sobretot, futur, com a eixos fonamentals de dinamisme i cohesió en la ciutat. Benvinguts a aquest quart Congrés de Mercats Municipals de Catalunya. Donem pas ara a un vídeo de la ciutat on es mostra l'esperit d'una Tarragona viva, ciutat de castells, de carnaval, mediterrània, patrimoni de la humanitat, en definitiva, el gran secret del Mediterrani. Benvinguts i benvingudes.